Ei, molt bones i benvinguts a Nakamas, soc en Mugi Warakat, o també podeu dir-me Mugi. Bé, avui us porto una teoria absurda de les meves, que ja portàvem temps sense teories absurdes d'aquestes, doncs va, som-hi! Avui parlarem d'en Pissarro, un dels membres de la tripulació de l'Arlong, dels pirates Arlong, que estava al poble de Coco, vivint a Arlong Park, i bueno, va ser un dels que estava ja causant un mal passat a la Nami. Doncs, gràcies a aquest membre, que molts ni el recordàveu ni sabíeu que es deia Pissarro, va ser el causant realment, el culpable, per dir-ho així, que per culpa d'ell la Nami va viure aquell infern i van matar a la Bella-Mer i bueno, tothom a plorar i a plorar i a plorar i a morir. Doncs us explico. Ell, quan l'Arlong ja els hi havia fet pagar en plan el peatge aquell que els hi feia pagar els ciutadans, a tots, s'estaven anant, en plan, se'n va, en plan, paguen el peatge, molt bé, doncs se'n van a un altre poble. Què passa? Que aquest aquest tritó, home peix, es va girar i li va dir que ja surt fum de per allà al bosc, dintre el bosc. I va ser quan l'Arlong llavors va dir ui, que quasi ens deixem una casa. I en Genzo va dir merda, que han pillat la casa a la Bella-Mer. Vale, tots s'estaven anant. El que es va donar compte de que sortia fum del bosc i coi, hi havia una casa allà, doncs era en Pissarro. Què passa? Que jo tinc la teoria de com collons va detectar allò, perquè tots els altres, quina casualitat que el més merdes, per dir-ho així, fos el que es donés compte de que hi havia la casa allà o que va veure el fum. Doncs les maraques aquestes que porta, en plan que sempre porta o que en aquell moment portava, deixen anar com una ona expansiva que detecta el fum. Detecta el fum i en plan quan la potència en plan que estàs fent servir la casa, per dir-ho així, que estàs cuinant i tal, com estava la Bella-Mer, que sortia fum de la casa perquè estava fent una sopa de taronges o una truita així, no sé. No li donem importància a això. El cas és que la teoria aquesta de per què va ser en Pissarro qui va detectar la casa de la Bella-Mer va ser per les maraques aquestes que té, que deixen en unes zones expansives que pot detectar com moviment, funcionament, en plan el fum, en plan materials així naturals com el fum, també el detecta i doncs això, bàsicament la teoria és aquesta, i és això el que us volia dir. Arribat a aquest punt, ja he acabat d'exposar la meva teoria. Com sempre, teniu la caixeta de comentaris per deixar les vostres opinions i, bueno, com sempre, a la caixeta d'informació us deixo el meu Twitter, que us recomano que em seguiu si voleu estar enterat de coses del canal o simplement jo quan em ve de gust compartir alguna de One Piece en català, o no. També us deixo la wiki catalana de One Piece, la pàgina web on tenen tots els episodis que es van doblar al català i la pàgina on van penjant tots els capítols del manga en català. Dit tot això, a reveure Nakamas. Fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar el què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Ei, un moment!